Diuen que quan una persona neix fa feliç a les altres. En el meu cas això no va ser així. L'única felicitat que vaig aportar va ser per la meva mare. Ella era molt jove quan, per circumstàncies de la vida, va quedar embarassada d'un home que la va abandonar com va saber que jo estava en camí. Ella va voler que jo nasqués, tot i que eren temps difícils per una dona sola amb un fill. Encara ara em pregunto quina raó poderosa la va fer carregar amb el meu pes durant tant de temps. A vegades encara em sento dins seu. Sento la seva carn protegint-me, estrenyent-me, estimant-me. Diuen que no és possible, però a mi em venen imatges al cap de com m'alletava. Ho feia en solitari, d'amagat, de les mirades i els comentaris dels altres. I sempre era allí, dies i nits, abocant-se cap a mi amb totes les forces d'una mare. Recordo la meva infantesa amb certes intermitències. Intento rememorar què feia, a què jugava, però les imatges es mesclen en la meva memòria. Només tinc fixat el pensament el dia que vaig donar-me compte que no era com els meus amics. El meu cos flaquejava, es cansava, i els meus companys s'allunyaven de la meva vida gairebé tan de pressa com la pilota rodolava pel terra. Res tornaria a ser com abans des d'aquell moment. Tenia càncer. La meva mare em va dir més endavant que tot em passava perquè jo era molt especial. Però mai me la vaig arribar a creure perquè des d'aquell dia no va tornar a riure mai més. Vam començar a viure enclaustrats, aïllats de la gent, compartint un calvari que no ens deixava viure les nostres pròpies vides. Les que ens hagués agradat viure si n'haguéssim tingut. Potser ara, després de tant de temps, ha arribat l'hora de tornar a ser nosaltres mateixos. Estàs molt callat avui. Almenys podries dir-me el motiu. És per allò que parlàvem ahir. Ja saps que és pel teu bé. No m'agrada la sopa. Com que no t'agrada la sopa? Si ahir te'n vas menjar 2 plats. Sí, però no m'agrada. Mira, si la mare no vol que No sopis... diguis la mare com si fos un nen. No sóc un nen, ho sents? Ja ho sé, fill, ja ho sé. Però els metges van dir-me que era millor que no sortissis. I a mi em fa molt mal. No veus que em foto de sentiment aquí dins? Que m'ofego? Creus que això és vida? Et faig nosa. No diguis tonteries. El que passa és que vull sortir al carrer, veure gent. Fa temps que tothom que em vol veure ha de venir a casa. I quin inconvenient hi ha amb Cap, això? només que m'avorreixo. Vull veure coses tan estúpides com l'ambient d'un bar, d'una botiga. Només sento el collons de pudor d'aquest cel obert tot el dia. Jason. I si recaus... Mare, un càncer no s'agafa 2 vegades. La meva sang ja està podrida i continuarà podrint-se tant si estic a casa com si no. Tot el que passa està aquí dins, al meu interior. I jo hi puc fer ben poca cosa. I tu tampoc hi pots fer-hi res, mare. N'estic fart, mare. Però els metges em van dir... Em menjo la sopa, val?
regal? No, és per mi. Vull dir que no és per regal. Jo no em sento. Sembla que no volen sortir, Gràcies. Oh, I wanna be with you all of the time. She's a different kind of girl. She's a different kind of girl. I fell in love with you. It didn't take too long. She's a different kind of girl. Does what she wants to do and says what she wants to say. She's a different